Una altra de les utilitats d'edició que és molt productiva és el destacat i un derivat del destacat que és el zoom. Com es fa? Doncs mireu, quin efecte té? L'efecte és el següent. Si jo vinc ací a este punt del vídeo, podeu veure que estic picant ací i de sobte s'ha enfosquit tota la part exterior i s'ha ampliat, s'ha fet zoom a aquesta part que és la que seleccione. Què passa amb això? Doncs això ha combinat dos efectes, un que és el del destacat, que és enfosquir una part i destacar només una part requadrada, i després el zoom, que és aquesta part requadrada o destacada, ampliar-la. Com es fa? Doncs mireu, tenim ací este punt i jo vull destacar els desplegables que m'apareixen ací. Molt fàcil de fer, es fa el mateix procés que en els altres casos d'edició. Marca el punt d'inici, me'n vinc, Tools, i l'apartat de destacar està en Highlight. M'apareix un quadre, m'enfosquix la resta, que està fora del quadre. Doncs jo vull destacar que el que ensenyaré en el tutorial és això. Per què ho faig més gran que aquestes dues barres? Perquè tindré un desplegable. I quan s'obri el desplegable, ara veureu que segurament se'm quedarà fora del requadre destacat. Aleshores, opcions. Doncs la primera és que podeu dir si té una transició inicial, és a dir, si va fent-se el destacat gradual o si apareix el destacat de sobte, i després podreu elegir l'estil. L'estil és l'opacitat de l'exterior. Veieu que si li dona menys opacitat destaca menys, si li dona més opacitat ho passa a negre, tampoc és qüestió de fer-ho tan acusat. Després puc difuminar l'exterior o no, si ho difumine doncs destaca més encara. La forma del quadre, si és quadrada, si és circular, si és arredonida, veieu? Quadrada, arredonida, això ja depèn. I després si té una ombra, si no, i el color d'enfosquiment. Vosaltres podeu triar este color, el negre, el que siga. Ja depèn, normalment el negre és el més discret. Doncs, una volta fet això, a més d'aquesta funció, que ja ens permetria fer una cosa que començaria aquí, ampliem amb lupa, començaria aquí a enfosquir-se, fixeu-vos. Veieu? Comença a enfosquir-se i a destacar-se, ja està a ple rendiment, el destacat, i després acabaria quan jo li diga, això ara més tard. Doncs, ara mateix tenim projectat en pantalla això i li he de dir quan dura. Doncs jo vinc així i haurà de durar el destacat fins que apareguen i desapareguen els tres elements. Doncs molt bé, fins ací. Ahí que es tanca. Doncs fins ahí, faig clic en E i ahí acaba. Com heu vist, en un punt determinat, el desplegable, en este cas, se n'eixia. Doncs molt fàcil. Estire i ja li dic que em destaque este fragment. I una volta fet això, puc fer el preview per a veure com apareix ahí i després va jugant amb el desplegable i no tenim problema de modificar el que necessitem. Com veieu, tot quadra i al final torna a aparèixer la pantalla normal. Si estic d'acord amb el destacat, faig clic en OK i avant. Aquesta és la manera de treballar amb el destacat. Si a més voleu fer zoom, jo puc vindre al destacat, així trobo el destacat, i recordeu que com que era un màster em permetia modificar. Doncs en el meu destacat jo només tenia un destacat, però és que ara vull afegir-li un zoom. Doncs com ho faig? Faig clic en Add Zoom i veieu que les voretes, veieu, estan en cercle, vol dir que està en zoom, estan en quadrat, vol dir que no està en zoom. Si les faig en zoom, no estic ampliant la selecció, sinó que la selecció que he fet la passe per una espècie de lupa i es fa més gran. I a més puc recol·locar-la. Amb la qual cosa, si tornem a fer el play, veieu? Ha crescut, s'ha fet un zoom a partir del que tenia en la pantalla original. Doncs aquesta és la manera de treballar amb la funcionalitat de highlight i després de zoom.